després, tornen les nostres entrevistes amb esportistes de la vila. Tornem després d'un descans gens merescut, però amb la millor companyia possible. Aquest cop ens visita una esportista coneguda segur per tots i per totes. Ens sentem al nostre sofà per conèixer una nova història plena de viatges i de triomfs. El treball, la dedicació i la seva passió per l'halterofília l'han portat a ser una gran campiona. Així que fiqueu-vos còmodes i gaudiu, com ho hem fet nosaltres, de les seves experiències. Aquí comença Més enllà de l'esport. Benvinguts i benvingudes una setmana més al nostre programa Més enllà de l'esport. Tornem, després de 2 mesos, tornem amb una gran esportista del nostre poble. Avui agafem el guant de la Laura Latorre, de l'última entrevista, i està aquí amb nosaltres la Noelia Caballero. Bona tarda. Bona tarda, Ian. Què tal, com estàs? Bé, molt bé, sí. Bueno, espero que passis una bona estona amb nosaltres. Tornem aquí, després de molt de temps, amb millor companyia impossible, una campiona de Catalunya, d'Espanya i fins i tot d'Europa d'halterofília. La primera pregunta, una mica obligada com amb els altres companys i companyes, com està la situació de l'halterofília o la teva situació amb el tema de la pandèmia? Bueno, a veure, l'any passat, com a tots, ens vam parar de cop. Teníem planificada una temporada que la vam tenir que canviar totalment. Els campionats d'Espanya, que eren al juny, es van traslladar, bueno, es van cancel·lar i els van traslladar a final d'any. Llavors, bueno, vam poder entrenar una mica perquè, per sort, el club aquí a Molins ens va deixar material i a casa jo tenia la terrassa i podia entrenar una mica, però bueno, igualment es va fer molt difícil perquè no saps quan, ni com, ni quan tornaràs, de quina manera, amb quines normes, si competirem normal, si no, i al final bueno, vam entrenar i vam aconseguir competir a finals d'any i ara sembla que la temporada està anant normal. Ens estan deixant competir i de moment anem tots seguits sense cap peron. Molt bé. Bueno, al final com una mica com en tots els esports, que s'havia cancel·lat gairebé tot, però clar. Quina és la situació actual teva? On estàs ara mateix tu entrenant, competint? Com va tot això? T'ho dic perquè jo d'halterofília no tinc ni idea, de fet no tinc preparades ni preguntes, ho vam parlar tu i jo però no tinc ni idea, llavors que m'expliquis tu una miqueta la teva situació. Bueno, a veure, jo ara mateix estic becada al CAR de Sant Cugat, tinc una beca mixta, que vol dir que només tinc entrenament, bueno, tinc tots els serveis però no dormo allà i jo entreno cada dia de dilluns a divendres allà, a doble sessió, dilluns, dimecres i divendres i dimarts, i els dijous que entreno al matí. I aquesta és la meva situació ara, competint, entrenant allà, amb tots els serveis i amb restriccions com tothom, però bueno. Com va això? Tu estàs a un club concret o la teva competició és individual? Com funciona això? Jo pertanyo al club Halterofília Molins de Rei. Llavors, jo els campionats de Catalunya i d'Espanya els competeixo pel club Halterofília Molins de Rei. O sigui, quan vaig al campionat d'Espanya vaig per Catalunya, evidentment, però sempre és individual, no? I els campionats de Catalunya compten pel meu club. I després, quan competim a nivell internacional, anem per la selecció espanyola, igual que el futbol o qualsevol altre esport. Quants cops has anat amb la selecció espanyola? Normalment vas cada any o com ha anat això? És que no sabria dir-te exactament els cops. Sé que des dels 13 anys he format part de la selecció espanyola, tant en concentracions com en campionats, com amb la selecció espanyola permanent quan vaig estar a Madrid amb ells. Llavors no et sabria dir exactament, però sí que és veritat que l'any passat amb tot això va ser el primer any que no vaig anar amb la selecció espanyola perquè clar, va haver-hi tot el tema de la pandèmia i aquest any esperem tornar-hi a anar a les concentracions. Aquí al club de Molins de Rei, jo no el conec gaire, però sí que és cert que tenim molts competidors i competidores que arriben lluny. Jo no sé què us fan aquí, però també, a part de tu, també coneixem el Marcos. Després un altre company que es deia Edgar, que no sé si continua ara. Bueno, ell ara fa d'entrenador una mica. Tots aquests veus les xarxes socials, campió d'Espanya, rècord de Catalunya, top del món. Com és aquest club de Molins? Què us donen aquí que no hi ha altres jocs? Bueno, no sé, és veritat que la generació que ara, per exemple, estem a nivell absolut, som de la generació que vam començar el poliesportiu, que teníem un passadís amb 4 tarimes, tu sí has estat al poli. Sí, he jugat a futbol sala i estava al darrere. I estàvem al costat. I som aquesta generació de no tenir gairebé res i poder aconseguir-ho tot, anant pas a pas.
I no sé què ens donen, però jo crec que és una mica Molins de Rei, no? No és només l'halterofília, perquè és veritat que a Molins de Rei tenim molt bons esportistes. Sí, és cert. I al final, no sé, és com el treball, el treball, el treball, el treball. L'halterofília al final es tracta d'això, treball, treball, treball i treball. I tens algun entrenador que t'hagi marcat o entrenadora que t'hagi ajudat molt des de petita? Sí, el David Soria, que és el... L'únic que conec jo, que és el... És l'entrenador. Per mi és com un altre pare, per mi, saps? Jo quan vaig començar amb 10 anys, clar, som com família, o sigui, amb una mirada ja en sabem tot. Quan arribo al gimnàs ja saps si estic bé, si no estic bé, què em passa, què no em passa... És tot, sempre m'ha marcat molt els passos, m'ha aconsellat en tot, quan no he estat aquí, quan he estat fora, quan he estat competint, sempre ha estat per mi, no? I per mi és com part de la meva família. De fet, jo sóc la madrina del seu fill, o sigui, imagina't, saps? Som família, és com un altre pare per mi. Molt bé, molt bé. Com inicia la Noelia Caballero a l'halterofília? Que és una cosa que dius, vale, ara és molt bona, però quan tu ets petita, què se't passa pel cap per anar a l'halterofília i començar a practicar aquest esport? Doncs no sé el que se'm va passar pel cap, la veritat, perquè jo no ho coneixia. Quin nen es posa a aixecar pes o a fer halterofília, no? És veritat que el David és veí del barri de tota la vida i sempre amb els meus pares es coneixien i tal. I bueno, un dia així de casualitat va dir doncs puja, prova, perquè a mi no m'interessava cap esport, res, o sigui, no era res, o sigui, no, ma germana tot, jo res. I al final vam dir, doncs va, puja, i al poli i tal, i vaig entrar i va ser com un fletxazo, no? Vaig provar i em va agradar molt, i a poc jo vaig anar volent més. I em vas comentar que al principi no aixecaves, no? Era com la tècnica o alguna cosa així. Com funciona això dels inicis? Sí, dels 10 als 13 anys només fem tècnica, o sigui, no aixequem pes. Ens ensenyen els moviments i les competicions que fem són repetir 3 vegades el mateix moviment, o sigui, l'arrencada, que és el que és del terra fins amunt del cap, i el 2 temps, que és del terra als ombros i als ombros a dalt. I això ho fem amb una barra que té un pes simbòlic, que són 5 quilos, 5 quilos i mig. A mi ja em costaria, o sigui que imagina't. I això ens van ensenyant molt la tècnica per després, quan a l'hora d'aixecar pes, siguis millor, no? O sigui, quan aixeques pes també segueixes treballant la tècnica, però quan ets petit i comences és com el futbol quan t'ensenyen a xutar o a llançar una falta o el que sigui, nosaltres ens ensenyen això. I als campionats aprenem això i competim amb tècnica, que es diu. En quin moment la teva carrera esportiva, per dir-ho d'alguna manera, fa un canvi més gran? Quin és el moment que tu dius estic arribant a un nivell molt alt i m'estic donant compte i vull seguir competint d'aquesta manera? Jo crec que o sigui, no t'ho sabria dir exactament, però jo crec que en el moment en el que s'interessen per mi, per poder anar-me'n amb la selecció espanyola, que amb 13 anys ja et convoquin a concentracions amb gent absoluta, que dius és el teu referent, dius, hòstia, doncs potser no se'm dona tan malament i potser sí que serveixo per fer això. I en el moment en el que em bequen per primera vegada al CAR de Sant Cugat, que allà sí que ja estava interna, allà sí que vaig fer un canvi molt gran i en el que vaig millorar molt i vaig dir, hòstia, que jo estic a dalt ara, saps? El CAR de Sant Cugat, que dius que eres interna, és que estaves allà i dormies allà? Sí, dormia allà durant tota la setmana i els dissabtes després de l'entrenament, al migdia, venia a casa i passava el dissabte a la tarda i diumenge. Després del CAR de Sant Cugat va ser quan dones també aquest salt a Madrid, no? M'imagino. Sí. Com va ser aquesta experiència de marxar fora de casa i estar a la capital per seguir treballant? Bueno, al principi va ser dur, perquè sí que és veritat que quan comences, t'has d'integrar entre els companys, comences institut nou, no coneixes a ningú. Jo recordo, perquè jo a més vaig arribar més tard, perquè venia de competir a l'europeu que vaig guanyar i tal, i vaig arribar com 10 dies més tard. I llavors arribo a classe, no coneixia ningú, me'n vaig anar al darrere de tot de la classe, saps? Allà com, bueno... Jo estoy aquí, però no me molestéis mucho. No me molestéis, que no coneixo ningú, saps? I sí que és veritat que durant la setmana se't feia més amè perquè les hores se't passaven entre classes, entrenar, tal. Però després sí que és veritat que arribava el dissabte a la tarda i el diumenge i clar, et quedaves a l'habitació que encara no coneixies a ningú i era com, vull estar a casa, saps? Què estaran fent a casa? Jo sempre estava amb el telèfon. Amb la teva germana o els pares, no? Ma germana, els amics, meus pares, és que els trobo a faltar i clar,
el període de setembre a Nadal que vaig tornar va ser el més dur, després ja va ser tot rodat. Sí, no? Una experiència bonica. De quants anys van ser? 3 anys. 3 anys, que al final, bueno, el primer any costa una miqueta més, Sí. però després tot va ser Sí, molt després millor. tens la teva vida allà i inclús hi ha moments que dius, bueno, doncs em quedo aquí, no vaig Ja no tant a torno a casa, Molins, ja no saps? torno. Però no, sempre s'ha de tornar, sempre s'ha de tornar. Vam parlar tu i jo una mica de la teva situació quan estaves a Madrid i em vas comentar que vas tenir uns moments complicats, Sí. que va ser quan el teu avi es va ficar malalt. Sí. Després també va acabar morint, em vas comentar. Com va ser aquesta situació per tu, que estaves lluny, que normalment si estàs aquí doncs és una cosa que la pots Sí. portar millor, però com va ser aquesta situació per tu? Jo crec que va ser la situació més complicada que vaig tenir que viure allà, perquè van ser 4 mesos que van ser eterns, perquè no podies estar aquí, no podies veure'l, no podies... Sí, trucaves, però no sabies si de veritat t'estaven dient o no. Sí que és veritat que a vegades no m'ho deien tot, perquè, clar, jo estava a 600 quilòmetres. Quina edat tenies tu en aquell moment? Tenia 19 anys. Al 19. final- Sí, 18-19. Bueno, eres petita, Sí, per al final, dir-ho d'alguna sí, manera. al final, bueno, com que tot ho augmentaves, no? Et deien, no, està bé, però tu no t'acabaves d'enrefiar de que sí t'estaven dient la veritat. I, bueno, va ser llarg perquè al final, bueno, jo vaig venir a competir aquí a un campionat d'Espanya, vaig anar a veure'l a l'hospital i, clar, jo sense voler, jo no sabia que ell s'havia despedit de mi perquè ja no el vaig tornar a veure. El mes següent ja ma mare em truca, vine cap a casa, corrents... Bueno, prèviament el meu entrenador ja ho sabia i el meu entrenador no em va dir res, però bueno, que em prengués els dies que volgués. I en tot això tenia el campionat d'Espanya, just la setmana després de que el meu avi va morir. Clar, jo no poder despedir-me d'ell, tenir que tornar a Madrid perquè tenia que competir, va ser dur perquè a les nits no dormia, se'm feia molt difícil. I llavors després, afrontar la competició de després del Campionat d'Espanya, que a sobre era un classificatori per un Mundial, pues va ser molt difícil. Com va sortir aquella competició? Bueno, Regular. sí, la vam salvar una mica, però no em vaig classificar al Mundial, quan vaig acabar la competició se'm va venir el món a sobre. Clar, el meu entrenador no sabia com reaccionar, perquè clar, jo estava allà, ja m'havia com alliberat, no?, de tota la tensió, però bueno, va ser una experiència que potser ara si em passés intentaria com aïllar-me una mica a la competició. En aquell moment era una cosa nova, no?, per mi, i va sortir com va sortir. Bueno, aquestes coses venen com venen. Sí. Et dono les gràcies per compartir-ho amb nosaltres, m'ho vas De dir ja res. també pel mòbil. Sí. Canviem una mica de tema ràpidament i jo ràpidament comento el que tinc aquí, que és campiona d'Espanya per club sub-16, campiona d'Espanya sub-15, sub-17 i júnior diverses vegades, bronze i plata d'Espanya absolut, després el 2016 campiona d'Europa sub-17, sisena del món. Com pot ser que una campiona d'Europa i sisena del món estigui sentada ara mateix a aquest sofà? Això és la pregunta que em faig jo i que els meus amics s'han preguntat que ha vingut al nostre local. Com pot ser això? Bueno, al final sí, soc campió d'Europa i sisena del món, però soc una persona igual que qualsevol altra, o sigui, sí que és veritat Clar, és que ara tothom que ha vingut aquí trauré les seves entrevistes i ficaré la teva només. home, I ja no. està. Algú m'ho va dir ahir, m'ho van comentar així en broma i em diuen és que aquesta noia hauria d'estar a la Resistència, perquè estàvem veient la Resistència, diu, hauria d'estar a la Resistència i no parlant amb tu al sofà, i jo, pues igual sí, saps? No, la resistència se la deixem al Marcos, que està classificant-se pels Jocs, que vagi ella a la resistència. Tu, i el tema d'això de Jocs Olímpics, hi ha hagut alguna possibilitat algun cop o no? Bueno, vam tenir la possibilitat d'anar als Jocs Olímpics juvenils, que són els van d'entre 16 i 18 anys. El que passa que és complicat perquè entres en una... Imagina't, del 2000 al 2003 pots competir, però si ets del 99 ja no pots competir perquè l'any que es fan els Jocs ja no tens l'edat. Sí que he fet classificatoris i he fet puntuacions perquè pogués anar una companya meva, però sí que és veritat que jo no he tingut l'oportunitat de poder anar. I creus que pot arribar aquesta oportunitat? Bueno, mai deixes de lluitar, no? Al final és complicat perquè són 4 anys molt intensos, has d'estar permanentment amb l'equip, competint a europeus i mundials absoluts, i bueno, mai ho descartes, no? Però al final sí que és veritat que és una cosa molt complicada i que els anys van passant i les marques, si no pugen, es fa encara més complicat. I el Marcos té aquesta oportunitat ara? Sí, el Marcos està
bueno, ara el dia, em sembla que és el 30 de maig, es tanca el rànquing, i llavors ja sabrem si està classificat o no. Bueno, Tot pinta que sí, té peu Tot i pinta mig. que sí. Té peu i mig. Però Sí, és que justament ho miràvem perquè, clar, jo quan vaig comentar que venies tu em va dir, ostres, el Marcos, no sé què, i ho vam mirar per les xarxes i ficava, bueno, que havia sigut campió també, no sé què. sí. Sí, a l'últim europeu va fer bronze, i llavors això li va sumar molts punts per poder classificar-se. I tu pot ser que fa poc anessis a un campionat d'Espanya? Em va sortir una notícia al Viu Molins que... Sí, el novembre de l'any passat i el desembre van fer campionats d'Espanya. Vale. Doncs, Noelia, per anar acabant, hem vist abans que has entrat amb una samarreta que ens has portat. Ensenya Bueno, a veure a la càmera que es vegi bé. Bueno, deixa-la aquí, mira, la fiquem aquí, com vam fer amb l'Arnau. és de la selecció, per darrere ho posa. Vale, en anglès, doncs mira. si vols. Sí, Bueno, doncs la deixarem aquí. Estem plens de samarretes, és increïble. Només el Sergi ens va portar una medalla i bueno, aquí que es vegi bé això. És que no, si tinc que escollir una medalla, no sabria quina escollir, saps? No, perquè sí, seran importants i aquí això es pot perdre en qualsevol moment. Es pot perdre en qualsevol... No portis res. Qui t'agradaria que vingués invitat o invitada a fer una entrevista amb nosaltres? Doncs m'agradaria que vingués ma germana, que és la Nayara Nayara Caballero. És futbolista. Sí, que ha passat per diversos clubs, no? Barça, Espanyol, el Cádiz. Me'n recordo que va estar a Cádiz, és Va veritat. començar aquí a la Incresa. Sí, El teu pare l'havia entrenat. Sí. No, sí, jo ho recordo Sí, des de sempre, clar, que jo no sabia qui era la Noelia i qui era la Nayara, perquè jo em confonia, però Bueno, si veieu una repetida, no sóc jo un altre cop, Ara està a Pallejà, pot ser, la Nayara? Sí, està al Pallejà Està a Pallejà, que també és nacional. Sí. Bueno, bon nivell també. Sí, bueno. I digue'm una cançó per quan nosaltres editem l'entrevista, que la fiquem al final. Vale, la de Dreams de Cranberries. Vale, això t'encarregues tu, perquè jo no tinc ni punyetera idea. Vale, doncs, Noelia, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres, per compartir aquest temps aquí a aquest sofà. I res, per tots vosaltres, tornarem aviat amb una entrevista, esperem no tardar 2 mesos més, així que ens veiem aviat. Gamba, com sempre, moltíssimes gràcies a la part tècnica i ens veiem a la pròxima.